hi haurà senyalització vertical, es modificarà la pintura per tal de millorar doncs, aquesta visibilització del pas. Bàsicament l'element que semblava que generava més confusió és el fet que la rotonda és d'un sol carril de circulació i per tant el que es fa és posar èmfasi en aquest sol carril de circulació per tal d'evitar doncs, que els vehicles a motor doncs, adelantin a les bicicletes. Després d'un mes de polèmica, l'Ajuntament d'Olot ha decidit rectificar en part l'actuació que es va fer a la rotonda de la Rodona. El consistori va convertir la intersecció entre l'Avinguda de Girona, la carretera de les Trigues, l'Avinguda Sant Jordi i la carretera de la Canya en una rotonda ciclista que va generar confusió entre bicicletes i conductors. Hola, bona nit, benvinguts a les notícies. L'Ajuntament ha confirmat que es modificarà l'actuació que es va fer a principis de febrer i es senyalitzarà millor l'espai viari. Es farà amb nou pintat i també es col·locarà senyalització vertical adreçada als vehicles de motor que entrin a la rotonda. De seguida ho ampliem. Abans, però, fem un repàs del més destacat d'avui. Comença a restringir-se l'accés motoritzat a la pista de Sedernes. Des d'aquest març i fins al setembre, les persones que vulguin anar a visitar la Vall de Riu hauran d'aparcar el cotxe a l'aparcament de Sedernes. De moment, fins al 6 d'abril, podran fer-ho de manera gratuïta. A partir de llavors, caldrà fer reserva prèvia i pagar la taxa. 280 alumnes de la Garrotxa i el Gironès participen a la tercera edició del Motins. El Motins pretén endinsar la literatura als més joves amb activitats amb un component social. La Unió Esportiva Olot pot igualar el seu rècord històric de victòries seguides a la categoria aquest diumenge si guanya el Manresa. Els d'Albert Velázquez afronten el duel amb confiança després de guanyar 3 partits consecutius i amb la mirada posada a les posicions de salvació. L'Ajuntament d'Olot canviarà la senyalització del carril bici de la rotonda de la Rodona. Després de la polèmica generada durant aquest mes, l'equip de govern apostarà per la senyalització vertical i el canvi de la pintura. Amb aquesta mesura es vol protegir els ciclistes i remarcar que la rotonda és d'un sol carril. Es preveu que l'actuació es faci a les properes setmanes. El carril bici de la Rodona ha estat l'autèntic protagonista en el darrer mes en matèria de mobilitat a Olot. Des de la seva estrena, molts usuaris i conductors es van queixar de la senyalització perquè asseguraven que era confusa. Actualment, el tram de la Rotonda és un carril pintat de color vermell que ressegueix el carril central d'aquesta, fet que provoca que vehicles i ciclistes comparteixin espai. Una mesura que va generar molta polèmica i que ha portat l'Ajuntament d'Olot a canviar-ho. Mantenir el mateix esperit, que és prioritzar el pas de la bicicleta, donar seguretat al pas de la bicicleta, que els vehicles quan arribin a la intersecció doncs tinguin present que aquest és un espai on que comparteixen amb les bicicletes, amb els BMPs, i per tant el que es fa és fer una modificació que acompanya encara més la bicicleta. Aquest dijous la Junta de Govern local ja ha aprovat la modificació del carril bici de la rotonda de la Rodona, uns canvis que han estat consensuats entre la policia local, tècnics municipals i usuaris, entre els quals hi ha els membres d'Olot Pedala, que es van reunir amb el regidor de mobilitat la setmana passada. Arbós explica que amb aquest canvi es vol seguir prioritzant la seguretat dels ciclistes. Mantenir el mateix esperit, que és prioritzar el pas de la bicicleta, donar seguretat al pas de la bicicleta, que els vehicles, quan arribin a la intersecció, doncs tinguin present que aquest és un espai on que comparteixen amb les bicicletes, amb els BMPs, i per tant el que es fa és fer una modificació que acompanya encara més la bicicleta. Es preveu que les pròximes setmanes es facin les actuacions al tram de carril bici de la rotonda de la Rodona per tal de que no generi més confusió als usuaris. I parlant de mobilitat, des d'aquest març i fins al setembre, les persones que vulguin anar a visitar la Vall de Riu hauran d'aparcar el cotxe a Sedernes. De moment, fins al 6 d'abril, podran fer-ho de manera gratuïta. A partir de llavors, caldrà fer reserva prèvia i pagar una taxa. Des d'aquest març i fins al 15 de setembre comença la regulació de l'accés motoritzat a la pista de Sedernes, que porta la Vall de Riu. Només els veïns de la zona i serveis d'emergència podran transitar per la pista. El que s'està veient és que els visitants ja no només venen a l'estiu en aquesta zona de la comarca, sinó que aquest tipus de turisme s'està desestacionalitzant i cada cop són més els que freqüenten la zona durant la primavera i la tardor. Aquest any, a final d'any, d'acord amb els ajuntaments, va augmentar el període de regulació d'accés motoritzat, perquè ens estem adonant
que cada cop tenim més visitants en el territori estacionats que estacionen a l'aparcament i circulen per la pista. Aleshores, ens interessa que la gent utilitzi l'estacionament de Sedernes perquè, si no, la circulació per la pista, que és de només un sentit, doncs es dificulta moltíssim. En el marc de les mesures restrictives, es calcula que l'any passat una mica més de 28.000 persones van anar a Sant Aniol de Guja, xifres similars a les del 2021, inferiors al boom de l'estiu del 2020, sortint de les restriccions més dures de la pandèmia, quan hi van anar més de 33.000 persones. Des del Consorci remarquen la importància de regulacions com aquesta per tal d'evitar la sobrefreqüentació de visitants en un espai natural vulnerable. Els motius són tres. Principalment, es fa per la preservació dels valors naturals de la vall. I d'altra banda, la qualitat de la visita, és a dir, ens trobem que una massificació fa que no puguem disfrutar de l'entorn, i finalment una qüestió d'ordre públic també, que és fonamental. Aquí nosaltres estem també en coordinació amb els Mossos, amb el cos d'agents rurals, que ens estan intentant donar suport per mantenir l'ordre públic en el sector. A partir del 6 d'abril es posarà en funcionament la regulació de cada estiu. Llavors es demanarà al visitant que faci reserva prèvia per aparcar a Sedernes i que pagui la corresponent taxa de 5,56 euros i que enguany no es pretén pujar de preu. Serà llavors quan sobre el terreny hi haurà els informadors i guardes rurals per vetllar pel compliment de la normativa i per garantir la seguretat de la pròpia vall de Sant Aniol i la dels usuaris. I no deixem l'Alta Garrotxa, perquè el consorci que la gestiona reclama a la Generalitat un conveni que permeti anar fent actuacions conjuntes amb propietaris de la zona. Demanen poder iniciar accions com el foment de la ramaderia extensiva o la gestió dels boscos per prevenir incendis forestals. El pla especial de l'Alta Garrotxa va ser aprovat fa 2 anys, però de moment les accions sobre el terreny hi arriben en comptagotes. Fa uns dies, la secretària d'Acció Climàtica, Anna Bernades, assegurava en una entrevista a la televisió i Ràdio Olot que una de les accions sobre el terreny que es duria a terme a la comarca seria l'augment d'informadors a espais protegits com l'Alta Garrotxa. Des del Consorci de l'Alta Garrotxa asseguren que el Departament i Diputació de Girona estan treballant per ampliar aquest mateix any la dotació de guardes i informadors, però tot i així insisteixen en la necessitat d'anar aplicant amb més fermesa tot allò aprovat al Pla Especial de l'Alta Garrotxa. Una de les necessitats principals, segons l'ens garrotxí, seria un conveni amb determinats propietaris de l'espai per tal de tirar endavant una sèrie de mesures específiques. Per fer-ho, cal una inversió, gent sobre el territori treballant-hi, implicació per part de les administracions. Intentar fer una gestió activa juntament amb els propietaris per posar en marxa tota una sèrie de mesures, ja siguin més vinculades a la dinàmica natural, al foment de la ramaderia extensiva, la gestió de la prevenció d'incendis. Necessitem tots aquests recursos per treballar juntament les administracions i la propietat i les entitats per començar a desenvolupar una gestió activa i remarcable dins el territori d'acord amb els objectius del Pla de Protecció. Aquest 2023, si finalment el pressupost de la Generalitat pot tirar endavant, el Consorci sí que els consta que es podrien veure algunes accions, almenys en altres àmbits. Les actuacions principalment aniran vinculades a l'estudi i al cens d'algunes espècies de flora amenaçada. D'altra banda, volem començar a desenvolupar algunes de les accions de l'estratègia de conservació del patrimoni geològic de l'Alta Garrotxa, que hem aprovat recentment, i després volem finalment finalitzar el document del Pla d'Educació Ambiental i Voluntariat Ambiental. El Pla de Protecció del Medi Natural i Paisatge de l'Alta Garrotxa es va aprovar fa 2 anys, després de més de 2 dècades d'espera. Un pla amb reptes ambiciosos, però que de moment avança en marxa lenta. L'Ajuntament d'Olot instal·larà 14 espais més de coworking. S'ubicaran a les galeries de la plaça del Mig. De moment ja s'ha encarregat la taxació per la compra dels locals i només faltarà iniciar el procés de licitació. Aquests nous espais seran una solució a la forta demanda actual per part d'empreses i emprenedors. Fa 3 anys, als antics magatzems Guitar d'Olot es va decidir crear un espai de coworking anomenat Canyera. Amb el pas del temps, moltes empreses i emprenedors han ubicat la seva seu en aquest equipament, que ara es troba al 100% de la seva capacitat. És per això que una de les demandes que hi havia sobre la taula era la de poder construir nous espais de treball en grup a la ciutat. Ara l'Ajuntament d'Olot ha iniciat un procés per ubicar aquests espais en diversos locals interiors de les galeries de la plaça del Mig. Tenim gent que interessada a l'espai de Canyera, que el tenim ple. També tenim ja algun cas d'emprenedors a Canyera que van començar un i que són ara 2 o 3, i que per tant també potser ens demanarien espais una mica més grans, i per tant ens sembla que pot ser un espai que tant empreses que tenim ara al Canyera com altres empreses d'altres formats els podria interessar més aquest tipus d'emprenedoria
lligada amb petits espais d'això, de 25 metres quadrats. L'Ajuntament d'Olot té previst poder destinar 14 locals interiors que estan situats a la planta semisoterrada de la plaça del Mig, espais de coworking. En total tindran una superfície de 455 metres quadrats. Cada local té una mida diferent, però es mouen entre els 23 i els 50 metres quadrats. El primer pas és poder fer una taxació del cost d'aquests espais per després poder començar el període de licitació pública. Nosaltres ens hem reunit ja amb tots els propietaris i la veritat és que en un 100% estan en predisposició d'arribar a un acord amb l'Ajuntament perquè són conscients que són locals en aquests moments doncs, difícils de poder llogar, especialment els interiors. Estem parlant només dels interiors, no estem parlant dels locals exteriors que estan ocupats i que aquests funcionen, sinó dels 14 locals interiors. L'objectiu de l'Ajuntament és incorporar la compra d'aquests nous locals per a coworking de la plaça del Mig en el pressupost d'aquest any. Encara hi ha un parell d'espais on s'hi estan realitzant activitats i que en els pròxims mesos estaran disponibles. 280 alumnes de la Garrotxa i el Gironès han participat al MOT-INS, una de les potes ja imprescindibles del Festival MOT, que va néixer amb la voluntat d'acostar la literatura als més joves. Des de l'organització creuen que el festival és tot un èxit i que ara, a part de promocionar la literatura, també compten amb un clar component social. Els instituts de la Garrotxa i del Gironès col·laboren per portar xerrades, tallers de creació i experimentació a 280 alumnes del territori. El Festival MOT-INS va néixer amb la voluntat de fomentar la lectura i la creació entre els més joves, però des de l'organització creuen que aquesta barrera ja l'han superat. En el cas de Girona venen en grup classe, però en el cas d'Olot s'apunten voluntàriament i per tant es barregen alumnes de tots els instituts de la Garrotxa, per tant també té una component de socialització, de passar-s'ho bé, de conèixer i estar en contacte amb altres joves, i veiem que hi ha interès, que marxen contents, que venen amb ganes i que estan molt predisposats i predisposades a participar de les activitats. El MOT-INS centra la seva activitat en la por, una emoció que des de l'organització afirmen que està molt present entre els més joves. D'aquesta manera, els alumnes reflexionaran sobre aquest tema a través de l'escriptura i les il·lustracions. Per dur a terme aquests tallers, han comptat amb la col·laboració de professionals literaris perquè els estudiants puguin veure com es treballa dins el món de les lletres. Jo de per si trobo que qualsevol experiència que pugui aprofitar per enriquir-me més a nivell cultural o en aquest cas la literatura m'apassiona. El MOT-INS s'emmarca dins la programació complementària del Festival de Literatura MOT. D'aquí dues setmanes se celebra la 8a edició a Olot i omplirà la ciutat de converses úniques relacionades amb la por. Ara és el moment de fer una pausa. A la tornada dels esports anirem fins a les pistes d'atletisme d'Olot, que acolliran per quarta vegada uns campionats de Catalunya de fons. I a la contraportada anirem cap al Museu de la Garrotxa, i és que aquest dissabte s'inaugura una nova exposició a la Sala Oberta relacionada amb l'art del moble. Uns anuncis i tornem. Fins ara. L'Esportiu Olot pot igualar el seu rècord històric de 4 victòries consecutives a segona B i sortir del descens per primera vegada aquesta temporada. Per aconseguir-ho haurà de superar el Manresa, l'equip revelació de la primera volta que s'ha desinflat en la segona. Tot i baixar el ritme de punts, els del Bages continuen en zona de play-off. El partit es jugarà diumenge al migdia a l'Estadi Municipal d'Olot. De repte a repte, fa 3 setmanes l'Olot va tornar a guanyar després d'11 jornades sense fer-ho. En fa 2 va trencar una ratxa de 133 dies sense vèncer davant l'afició. La jornada passada va guanyar un partit de Lliga a les Illes Balears per primera vegada a la història i ara pot tocar el seu sostre de victòries consecutives a la categoria. Són 4 i podria igualar aquest rècord diumenge a l'Estadi Municipal contra el Manresa. Sí, és el repte d'aquesta setmana, no? Els 3 punts i hem d'anar així perquè així és com ens ha anat bé i
I bueno, sí que estem en un moment dolç, però la realitat és que estem en descens. Per tant, anem a treure els 3 punts com puguem i a partir d'aquí, doncs, setmana a setmana. Fins ara, l'Olot ha sumat 3 victòries consecutives i s'ha acostat a només un punt del play-out i a 2 de la permanència directa. No estava tan a prop de sortir del descens des de la tercera jornada del mes de setembre. Amb una victòria contra el Manresa tindria moltes possibilitats de treure el cap, tenint en compte que aquesta jornada s'enfronten els dos rivals que té just davant, el Prat i l'Atlètic Saguntí. Blázquez no vol donar res per fet, ni tan sols diu que sap què ha de passar perquè puguin sortir, però valora la importància que té veure's tan a prop de la salvació. Que la gent està més contenta, hi ha més bromes, hi ha més bon ambient, perquè la derrota et porta, doncs, està trist, està sèrio i a tenir menys confiança, no? Doncs això, una mica, et dona molta confiança per encarar les setmanes i també, doncs, perquè els entrenos també surtin millor per encarar el partit. L'Olot és el millor equip de la segona volta, juntament amb el líder, el Terol. Tots dos han aconseguit 12 punts de 18 possibles i diumenge rebrà a l'estadi municipal el pitjor equip d'aquesta segona part de la temporada, el Manresa, que igual que el Cué, el Mallorca B, ha sumat 5 punts. El conjunt de Ferran Costa, però, encara es manté en zona de play-off, sense marge, això sí, gràcies a la gran primera volta que va fer. Acabat de pujar de tercera, com l'Olot, es va convertir l'equip revelació de segona federació a la primera volta. A casa, de mirar de fer un bon partit a casa davant la nostra gent. Contra el Manresa, doncs, potser hi ha aquest al·licient de que l'any passat ens van treure el títol, doncs agafem-nos-ho com una motivació més i ja està, és un partit més. Per rebre el Manresa, Albert Blázquez només tindrà la baixa d'Urri, que es continua recuperant de la seva lesió a l'isquio. El partit es jugarà diumenge a l'estadi municipal en el mateix horari que fa 15 dies, a les 12 del migdia. El club ha volgut donar continuïtat a l'hora del vermut, tot esperant que torni a fer bon temps i que es pugui repetir la bona entrada a la graderia i el bon resultat a la gespa d'aquell Olot 2, Penya Deportiva 0. L'Olot Manresa es podrà escoltar en directe a Ràdio Olot des de les 11 del matí. Les pistes d'atletisme acolliran per quarta vegada uns campionats de Catalunya de fons. El Club Atletisme Olot organitza les proves conjuntament amb el Club Natació Banyoles i esperen la participació de prop de 150 atletes entre la categoria masculina i femenina. Les proves arrencaran a les 10 del matí d'aquest dissabte. Les pistes d'atletisme tornaran a tenir moviment aquest dissabte. El Club Atletisme Olot i Terra de Volcans organitza conjuntament amb el Club Natació Banyoles el Campionat de Catalunya de fons a l'aire lliure a l'estadi d'atletisme Tossols Basil. Ja feia 8 anys que el Campionat de Catalunya de fons no aterrava a les instal·lacions. Des del Club Garrotxí estan contents d'acollir aquesta competició per quarta vegada a la comarca. El secretari del Club Atletisme Olot i Terra de Volcans, Marc Bullon, assegura que se senten uns privilegiats. Comptem que vinguin uns 150 atletes entre totes les categories, masculins i femenins. Sí, doncs vam fer el primer any el 2002, me sembla 2008, 2015, i ara serà la quarta vegada el 2023. Clar, tenim un entorn privilegiat, la gent li agrada molt venir a córrer aquí, venen atletes de tot Catalunya, normalment ja venen a entrenar, veuen això fantàstic, i bueno, els hi encanta. Bullon destaca que estan acostumats a col·laborar amb el Club Natació Banyoles i posa èmfasi en l'experiència del Club Banyolí per a aquesta mena de competicions. Bueno, intentem fer-ho els dos clubs, perquè ells també tenen molta experiència en organització. Tenen l'Esther Guerrero, que és atleta olímpica, que també clar, té molta coneixença, té molta experiència i ens va molt i molt bé. Nosaltres com a club també som un club petit i sols no podríem englobar-ho tot ni poder-ho fer del tot correcte. I la seva experiència ens va decidir, la veritat. Per participar en aquest campionat cal estar federat i tenir una marca mínima. Les proves arrencaran a les 10 del matí amb les curses de 5.000 metres en categoria sub-18 i sub-20 i les de 10.000 metres en categoria sub-23, absoluta i màster. I avui, com cada divendres, anem cap a Fluvià Òptics, amb en Guillem Guardiola. Hola, doncs sí, tornem a estar aquí a Fluvià Òptics, ben acompanyats, com sempre, com cada setmana, amb en Miquel Fluvià. Hola, Miquel. Hola, molt bones. Escolta'm, ja que tinc aquí, m'agradaria fer-te una pregunta. Veient totes aquestes ulleres, les ulleres de sol són necessàries durant tot l'any o no?
evidentment són necessàries tot l'any, la radiació ultravioleta el tenim tot l'any, l'estiu, a l'època de calor, sembla que les necessitem més, se'ns fa més evident i més necessari, però ara a l'hivern també es fa evident, el sol és més baix, més falta que condueixis a partir de quan el sol està baixant a les 5 de la tarda, 5-6 de la tarda, i notes a faltar les ulleres de sol. Què és important? Anar ben protegit, ulleres de sol tot l'any, amb una bona protecció ultravioleta, i si necessites graduació, que cada dia és més habitual amb la majoria de la població, no és portar-les ben graduades. Una bona ullera de sol amb la graduació que correspon i protecció 100%. Doncs gràcies, Miquel. Aquí tenen la resposta per anar ben protegit a ulleres de sol durant tot l'any aquí, a Fluvià Òptics. L'Art del Moble serà el protagonista durant uns mesos a Olot. Es podrà veure des d'aquest dissabte a partir de les 5 de la tarda a la sala oberta de l'Hospici. Serà amb l'exposició Joan Llor, mestre fuster d'Olot, i està comissariada per Mònica Piera. La mostra també vol posar en valor qüestions de medi ambient relacionades amb els boscos de la Garrotxa. També hi haurà un ampli ventall d'activitats complementàries fins al 15 d'agost. Joan Llor va ser un fuster del segle XVIII que tenia un taller situat molt a prop de l'església de Sant Esteve d'Olot. Un dels aspectes que el caracteritzava era l'art que realitzava amb els mobles. És per això que des d'aquest dissabte la sala oberta de l'Hospici acollirà una exposició que vol posar en valor el llegat de l'artista i poder veure una dotzena de peces, com calaixeres, un escriptori, un guarda-roba o un llegidor. No obstant, a la mostra també es vol posar èmfasi en el medi ambient i la importància de la fusta. La connexió del moble antic de valor, com és en aquest cas els mobles de Joan Llor, amb l'actualitat i amb els debats actuals que hi ha referent al tema dels boscos. El fuster treballava en fusta, les fustes eren dels arbres dels boscos que hi havia a l'època a prop d'Olot i a la Garrotxa. Per tant, volem parlar també de la importància de la conservació de la fusta, de l'ús de la fusta, del valor ambiental que té la fusta, de la gestió dels boscos, de la sostenibilitat, és a dir, a partir d'unes peces, algunes d'elles formen part de la col·lecció del museu, com són les dues calaixeres de Can Trinxeria, generem tot un discurs i tot una anàlisi que ens vincula amb l'avui, amb els problemes i les necessitats. L'exposició sota el nom de Joan Llor, mestre fuster d'Olot, també vol reconèixer els treballs de fusteria de la Garrotxa, on es podran contemplar mobles antics que han estat conservats en masies de la comarca. A les peces de Llor s'hi poden veure dibuixos de flors i àligues, entre d'altres elements. La comissària de l'exposició, Maria Piera, explica com van descobrir aquest artista olotí. Fa anys, ja fa bastants anys, que vam descobrir un lligador, és a dir, un tocador, un moble per arreglar-se, que tenia una signatura, que era Joan Llor. I no sabíem, el moble era molt espectacular, i no sabíem d'on era. Però aquest moble estava decorat amb unes incisions, amb un embotit, amb una amalgama que semblava plata, que en realitat era una amalgama d'estany i mercuri. Totes les peces fetes per Joan Llor han estat restaurades per l'exposició, un treball que ha anat a càrrec de Mercè Benament. La mostra es podrà veure des d'aquest dissabte fins al proper 15 d'agost. També hi hauran diferents activitats que complementaran l'exposició, com xerrades, tallers o visites guiades durant aquests mesos. Doncs això és tot de moment. Abans de marxar, fem un repàs del més destacat d'aquest divendres. L'Ajuntament d'Olot canviarà la senyalització del carril bici de la rotonda de la Rodona, col·locarà una senyalització vertical i canviarà la pintura. Amb aquesta mesura es vol protegir els ciclistes i remarcar que la rotonda és d'un sol carril. Es preveu que l'actuació es faci en les properes setmanes. Comença a restringir-se l'accés motoritzat a la pista de Sedernes. Des d'aquest març i fins al setembre, les persones que vulguin anar a visitar la Vall de Riu hauran d'aparcar el cotxe a l'aparcament de Sedernes. De moment, fins al 6 d'abril, podran fer-ho de manera gratuïta. A partir de llavors, caldrà fer reserva prèvia i pagar la taxa. 280 alumnes de la Garrotxa i el Gironès participen a la tercera edició del Motins. El Motins pretén endinsar la literatura als més joves amb activitats amb un component social.
La Unió Esportiva Olot pot igualar el seu rècord històric de victòries seguides a la categoria aquest diumenge si guanya el Manresa. Els d'Albert Velázquez afronten el duel amb confiança després de guanyar 3 partits consecutius i amb la mirada posada a les posicions de salvació. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden consultar tot el que passa a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió, Garrotxa Digital i Ràdio Olot. Nosaltres ho deixem aquí. De seguida, la previsió del temps pel cap de setmana amb en Lluís Mi Pérez. Que vagi bé. Fins dilluns. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Si el divendres hem tingut un dia completament tranquil i assolellat, no serà menys el cap de setmana. Què tal? De fet, aquest cap de setmana serà perfecte per fer barbacoes, calçotades, treure bugades i sense perill que es mullin, perquè el sol ha de ser dominant i assecarà la roba de seguida. De moment, les últimes hores, doncs amb aquest cel ja que ha estat ben asserenat. Una bona mostra és aquesta imatge que ens envia en Ramon Calvet des de Banyoles. A més, un cel força blau i una transparència de l'aigua brutal, la que tenim a l'estany de Banyoles. I les properes hores, doncs, continuarà aquest temps completament estancat, però sí que hem de destacar la dualitat de temperatura i la roba que ens haurem de posar. Haurem d'anar com a cebes els propers dies d'aquest cap de setmana, com a mínim. Demà al matí, moltes gelades i contundents. A Tremp, 3 graus sota zero, per exemple. A Solsona, 2 de negatius. 3 sota zero a Ripoll. O, per exemple, 1 grau sota zero a les Borges Blanques. A prop del mar, també mínimes entre els 3 i 6 graus. Baixaran una miqueta respecte a avui. Per exemple, a Sitges, cap als 6 graus, també al centre de Barcelona, a Girona, un grau negatiu, i tot plegat dissabte amb pocs núvols. Alguns al matí en forma de boira, fins i tot, cap al mig Segre, per tant, a cavall d'Artesa de Segre, Ponts, aproximadament. També alguna boirina a les valls del Ripollès, a la banda més baixa del Ter. I el vent, que no deixarà de bufar, no fort, però sí força insistent i tossut, en el cas de la Costa Brava Nord, allà encara amb una mica de mala mar, sobretot demà al matí. I hem de destacar que demà a la tarda la temperatura tirarà cap amunt. Aquestes mínimes que dèiem, ben baixes, seran substituïdes per unes temperatures molt agradables. Mireu, a Girona, 17 graus de màxima, per exemple, 15 a Barcelona, 16 graus a Tarragona, 14 graus a Lleida. Molta diferència, en poques hores pujarà de seguida la temperatura per tornar a baixar de seguida en el moment que es faci de nit i amb pocs núvols, com dèiem, aquestes boirines o 4 núvols prims que aniran deixant el cel emblanquinat. El diumenge, una situació que tampoc varia, per tant, tindrem pocs núvols, alguns al matí, a la Costa Brava Sud, aproximadament entre el Cap de Begú i a cavall de les Gavarres, també cap al massís de Cadiretes, pocs núvols i que no deixaran pluja, i també al matí, una altra vegada, aquesta boira local, però una mica espessa, cap a la Conca de Tremp, també a la comarca de la Noguera, especialment al mig Segre. I, novament, aquestes temperatures duals. Al matí, força fresquetes, ben fredes, de fet, amb gelades, fins i tot encara baixaran més al matí de diumenge a les Terres de l'Ebre i cap al Camp de Tarragona, i en canvi la tarda una altra vegada suau. En alguns casos, doncs, diferències de temperatura de gairebé 20 graus. O sigui, que els propers dies de ben segur que hi haurà refredats. Que vagi molt bé. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem...